¿Quitarán ustedes los peajes de las autopistas? No. Els diputats de Solidaritat som els únics que hem tornat els teletacs que ens havia regalat el Parlament. I ens hem unit a totes les mobilitzacions fetes per la gent per acabar amb els peatges de les autopistes amortitzades. A partir del 25 de novembre ens comprometem a presentar al Parlament de nou la llei per la qual declari nules les multes que s'han imposat il·legalment a la gent que ha tingut la dignitat de no pagar les autopistes amortitzades i a suprimir els peatges a totes les autopistes que hi ha a Catalunya. Independència sí, prou peatges també.